animals joves, animals d'aspecte més maco, però clar, aquests animals que són de grandària més grans o són més lletjos de pelatge o... Doncs clar, aquests costa més que surtin. La gent, els hi costa més animar-s'hi. Una darrera pregunta. Des de fa 2 anys a Catalunya no es poden sacrificar els animals que hi ha a les gosseres, als centres d'acollida. Aquí a Barcelona d'això fa molts més anys, perquè hi ha una ordenança municipal en aquest sentit que es va establir abans que la normativa fos genèrica per tot Catalunya. Va suscitar gran debat de si era bo o no era bo. Vosaltres, que fa molt temps que esteu convivint amb aquesta situació, la valoració amb el pas dels anys quina seria? A veure, és una aposta important a nivell de societat en general, no només de l'administració, sinó tota la societat. I en aquest sentit és bo fer una reflexió de tota la societat, no? O sigui, tant el que és els propietaris d'animals de companyia, hi ha molta gent, és molt típic de sentir que els hi fa gràcia fer criar els seus animals, els seus gossos, els seus gats. S'ha de tenir en compte que només poden fer criar els criadors autoritzats, han d'estar registrats com a nucli zoològic, no tothom pot fer criar els animals, encara que això molt poca gent ho respecta, i no pensa moltes vegades la gent en les conseqüències que això comporta. De superpoblació d'animals, de cadis, que després, al començament, tothom li fa molta gràcia, però després per col·locar-los costa molt o s'han de col·locar molt forçadament, i això després és un problema en aquest tipus de centres. Doncs aquesta és la situació espartacariana que es viu en aquest centre d'acolliment d'animals. Una situació realment complicada, no només ara, potser era una mica més agreujada, però sí tot l'any. Digue'm, Espartac. No, m'agradaria preguntar quin és el cost al dia d'un animal que viu a la gossera? Quina despesa diària? Ara és una miqueta complicat així pensar en despesa diària de l'animal. No, doncs no es preocupi. No es preocupi perquè tenim la solució aquí al plató. Maneguem els pressupostos a diferents nivells, però vaja, jo calcularia no menys de 25 euros. 25 euros. Per animal i dia. Bé, és que aquí al plató, evidentment, moltíssimes gràcies per aquesta connexió, que vagi molt bé des de la gossera de Barcelona, gossera municipal per altra banda. Deia que aquí al plató tenim la solució perquè ara obrim debat, és de fet el tema del dia, i també els demanem la seva participació des de casa si volen dir qualsevol cosa, aquest problema amb l'abandonament dels animals, què se'n fa dels animals a la gossera, 902 010 633, o missatges, matins, punt, i el missatge que ens vulguin dir al 7033. Parlàvem, perquè aquí tenim la representació del Consell Comarcal del Maresme i també del Vallès Oriental, que de mitjana, més o menys, vostè en parlava ara, mentre jo feia aquesta pregunta i no s'acabava de definir, uns 10 euros al dia. 10 euros seria la mitjana, 15 pot arribar, és a dir, i els preus de 10 euros sovint sol ser perquè els ajuntaments pacten uns cupos amb els centres privats que existeixen i, per tant, és un cupo any. Però si una persona va a un centre privat per aquests dies i tot això, de 15 euros en amunt n'hi poden demanar tranquil·lament. En aquestes dues comarques, quina és la realitat, els problemes i també possibles solucions que han pensat vostès des de l'administració? En primer lloc, la realitat. La realitat és que hem fet un pas molt important. O sigui, si anem a 8-10 anys enrere, en els pobles veies aquelles professors de gossos a darrere d'una gossa que anava d'alta, o aquell portal de la casa que hi havia una gossa moguda amb què hi havia 8-10 gossos per allà corrent. En aquests moments això ja no hi és. Però jo crec que s'ha fet un pas molt important i ho hem d'agrair-ho a la gent sensible, a la gent voluntària, a la gent que altruistament ha fet aquesta feina. Sí que ara ens trobem en un moment que hem de fer complir una llei i ens trobem, doncs, amb què la concentració per intentar agilitzar i intentar fer les economies d'escala, ens trobem en aquestes situacions, però tot i amb això hem fet un gran pas. Sí que ara ens hem de posar mans a veure com podem agilitzar aquestes adopcions, com podem esponjar el tema de les residències i així d'aquesta manera aquest pas anar-lo fent més ferm. Això al Maresme, al Vallès Oriental? A veure, allà tenim el mateix problema que a la majoria de l'entorn metropolità, és a dir, que hi ha molt abandonament, o més del que hi hauria d'haver-hi. No tenim xifres, perquè un dels grans problemes que existeix és que no hi ha un número o un cens real de quants animals existeixen a Catalunya, no ho tenim. Per tant, com que no tenim això, no sabem el percentatge. Jo, per exemple, el que puc explicar és que nosaltres en un any hem recollit més de 600 animals. D'aquests 600, quasi 300 els hem pogut donar en adopció
i després hi ha hagut un 18% aproximadament que porten més d'un any allà al centre. A 10 euros al dia. Exacte, exacte. Això són molts calés. Moltíssims, moltíssims. Sobretot perquè hi ha una qüestió, a veure, els recursos públics són limitats i per tant s'ha de poder trobar un equilibri entre les diferents necessitats. Clar, i l'administració és quan es planteja, i de fet em sembla que d'aquí a pocs dies sortirà nova normativa al respecte, que, escolta'm, que aquesta despesa tan i tan alta, doncs segurament ens encarrila o ens porta a la via del sacrifici, quan un animal fa tant i tant de temps que és a la gossera, no? Bueno, el sacrifici... A partir d'aquí les opinions, eh? No, sí, a veure, el sacrifici és el més fàcil, però s'ha portat sacrificant durant anys i anys i no hem aconseguit res. Sacrifiqui, sí, no és més estalvi econòmic, val? Està comprovat que si l'administració posa el que té que posar, que són fer complir les ordenances municipals, la llei, que és tindre els animals censats, perquè això no... Quasi cap ajuntament tenen tots els animals censats al seu municipi. Si tots els ajuntaments tinguessin censats els seus animals, això representaria que sabríem de quin problema estem parlant, senyors. Quanta gent té animals? Tindríem un control dels animals que poden criar i les perspectives per següents anys. Està parlant sobretot del xip, no? Del xip, però censar. És obligatori, però... Hi ha molta gent que no ho fa. No ho fa. Perquè costa diners. Exacte. Especialment gent gran, que té gossos, que té gats i que li costa uns diners fer-ho i no ho fa. Però més que pels diners, a vegades és perquè ni se n'assabenta la gent de les lleis i de les seves obligacions. Fins que no arriba una sanció, a vegades la gent no funciona. Llavors, així, l'Ajuntament té l'obligació de censar els animals i controlar, sobretot, les cries il·legals que es fan al seu municipi. O sigui, totes aquestes coses. Perdó. Un dels problemes que tenim als ajuntaments, i principalment petits, és els de menys de 5.000 habitants. No tenim la capacitat ni la competència de sancionar. Jo estic totalment d'acord, que és a base de sancionar i fer grans campanyes. Jo crec que aquesta llei que es va aprovar el juliol del 2006, el que calia fer és unes campanyes prèvies i uns ajuts als ajuntaments per poder fer aquestes campanyes. I això jo penso que és elemental. I el moment en què tinguem la capacitat per sancionar és el moment que posa les coses a rotllo. No, però vostès com a ajuntaments tenen capacitat per sancionar. Vostès tenen competència en les sancions que representen infraccions lleus, que pot ser, per exemple, no posar un microxip o no censar un animal. En aquest cas, els ajuntaments de menys de 5.000 habitants, que són la major part de Catalunya, diria, oi? Sí que és cert que tenen pocs recursos comparat amb altres ajuntaments, però n'hi ha molts que estan funcionant molt bé i que treballen en conjunt. Per exemple, el Consell Comarcal d'allà del Moianès, que s'hi agrupen 7 ajuntaments i fan una feina, una tasca impressionant. En aquest sentit, nosaltres les protectores, esclar, si vostès no tenen recursos, imaginin-se nosaltres, no? I nosaltres portem fent, jo crec que miracles tota la vida, no? I el que creiem que és molt important, a més d'identificar i censar, que efectivament ho recull la llei, és sobretot controlar la població, anar a l'arrel del problema, que és el que dèiem, la cria il·legal, el descontrol de... Exactament. Esterilitzar animals és la base del problema.